Totes nosaltres hem estat a la presó col·laborant en el projecte de fotografia Traspassant l'Objectiu que la Fundació SETVA fa per a dones internes en centres penitenciaris. Avui estem en un espai ben diferent, és a l'estudi de la fotogràfica, l'estudi on treballa la Marta Fàbregas. Moltes gràcies per acollir-nos i gràcies per venir. Crec que puc afirmar que totes pensem, totes, que la cultura transforma, que la cultura ajuda i que amb aquest projecte que fem a presons hem aconseguit que a través de la fotografia les dones guanyin amb autoestima i també no només per millorar la seva imatge, sinó també en l'adquisició de coneixements. Cadascuna de vosaltres ha participat en aquest projecte d'una manera o d'una altra. La Marta com a directora del taller de fotografia i com molt l'ànima d'aquest projecte. La Laura Galvert-Rain, que va començar com a becària de l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya i ara és la documentalista del projecte. I la Sandra Balcells i la Tanit Plana com a mentores d'internes que han volgut continuar amb la fotografia i fer reportatges dels seus centres. Per a aquestes internes la fotografia ha esdevingut algo important i vull començar preguntant-vos com us veu iniciar vosaltres en la fotografia. Quin ha estat o quins eren els vostres referents? Comencem per la Marta. Com vas començar amb la fotografia? Jo crec que ho porto a l'ADN perquè el meu pare ja era fotògraf i jo me'n recordo de nit amb la porta de l'habitació oberta i que sortia la llum vermella del laboratori del meu pare. Així que jo crec que ja m'ho va inocular de molt petiteta. I després de gran tenia l'habitació sempre plena de fotos enganxades de diaris, de revistes, i després te n'adones que eren fotografies que són històriques, o sigui que l'ull ja el tenia allà. I jo crec que... I qui seria el teu fotògraf o fotògrafa referent, si tinguessis algun o alguna? Ostres, jo crec que referent com a únic referent no en tinc cap. Podria dir que, per exemple, el Friedlander és un fotògraf que em va marcar molt, tots els seus reflexes, els aparadors, ha sigut un fotògraf que m'ha impactat, però crec que no n'hi ha un en concret. I Sandra? Com vas començar i quin... Jo vaig començar per casualitat, perquè la meva vocació des de molt petita era el periodisme, així de forma genèrica, i a l'entrar en contacte en el món de la fotografia va ser perquè quan estava estudiant a la universitat tenia moltes hores lliures i el meu pare em va recomanar que podia fer fotografia i llavors em vaig enganxar. El que passa que jo realment no em dedico a la fotografia fins que me'n vaig a viure a Londres quan acabo els estudis. És allò on realment descobreixo el fotoperiodisme. Però sí que és cert que d'adolescent jo ja tenia dos referents en l'àmbit del reporterisme, que inclús algun li havia enviat una carta, jo et vull ajudar, tal, que era la Carmen Sarmiento, que era la gran reportera de televisió espanyola, tots els viatges internacionals que feia, que a mi em semblava fascinant, i l'Enrique Meneses, que era el director de la revista Los Aventureros. I jo quan veia aquelles revistes que em comprava cada mes amb la paga que em donàvem a casa, jo deia, jo vull fer el que fa el Meneses. I de fet, el primer gran viatge que vaig fer mentre encara estava a la universitat va ser creuar el Sàhara d'Argèlia amb amics de la facultat perquè era un viatge que el Meneses havia fet. Vaig trigar 30 anys a conèixer personalment el Meneses. I a la Carmen Sarmiento? La Carmen Sarmiento estem ara en un grup de dones reporteres que es diu ACM i no li he comunicat tot això perquè per WhatsApp queda com raro. Un dia he de quedar amb ella perquè a la Carmen li vaig enviar una carta. Pues segur que li encantarà. Segur. Tanit? Que curiosa la figura paterna com surt, Sí, he pensat el mateix. Perquè en el meu cas, el meu pare també era un fotògraf, tenia laboratori a casa i sí, és veritat que nosaltres havíem fet fotogrames de petits i trastejàvem per allà, però sobretot jo crec que per mi va ser molt important tota la cultura visual que ell tenia a casa, és a dir, tots els llibres de fotografia, tots els còmics, totes les pel·lis, o sigui, teníem muntanyes de VHS, llavors des de molt petita, un dels llenguatges importants que manegàvem, sense saber-ho, era el de la imatge. I llavors, això per mi jo crec que va ser molt important. Després, anys més tard, a mi m'interessava molt el cinema i m'agrada molt el cinema, llavors
jo estava fent comunicació audiovisual i vaig començar a sortir amb el Xema Salvans via el meu pare, Xema Salvans, gran fotògraf. I llavors era com, sí, ens vam passar els 3 anys que vam estar plegats mirant fotografies i jo pensava, jo això ho sé fer. O sigui, per dins, o sigui, abans d'agafar qualsevol càmera, jo veia aquelles fotos i jo pensava, sí, entenc la construcció, no? És a dir, veig com, clar, miràvem els contactes en aquella època, no? Ens passàvem dies i dies repassant contactes i veies com l'evolució, no? Com s'apropava, com anava com controlant la llum. I recordo molt bé un dia que jo vaig anar a veure els meus avis a la residència on vivien i el Xema es va quedar baix al cotxe i vaig pujar, vaig veure la llum que hi havia allà i vaig baixar i li vaig dir m'has de deixar la teva càmera. I em va dir, per què? Dic, és que és ara. I van ser les primeres fotos, el meu primer treball, vull dir que sí, vull dir, per mi també és molt important com aquesta articulació de lo fotogràfic o de la imatge en la vida quotidiana, no? És a dir, per mi és important i jo crec que em va marcar en aquest sentit. Llavors, de referents, jo, per exemple, recordo molt la Saliman, la Nan Goldin, al principi de tot, de com ser conscient que lo fotogràfic començava a ser important per mi. Me n'alegro molt que hagin sigut dones, no era conscient en aquell moment, no?, que eren dones, però crec que les temàtiques, evidentment, ja em tocaven més de prop, no?, que, per exemple, un reportatge o així. Saliman, la Nan Goldin i la Diane Arbus. I ara, per mi és una figura molt important la Taryn Simon, no? És a dir, aquest treball que fa més de fotografia artística, de context de museu, però amb una vocació d'aprofundir en temes crítics, m'emociona molt i m'inspira molt. Doncs prendrem nota per seguir-les. Laura, el teu pare era fotògraf? No. No. En aquest cas el meu pare no va influenciar, sí que va influenciar després a l'hora d'escollir carrera, perquè em va animar a estudiar fotografia, em va dir, total, feina no en tindràs, si estudies el que estudis, així que fes alguna que t'agrada. Però jo des de ben petita, que tenia com un imant a les càmeres, me'n recordo que em van regalar un catxarro enorme que s'agafava així quan tenia 7 anys de l'Imaginàrium, d'aquests de molts colors. I recordo, o sigui, encara tinc guardat perquè em va fer molta gràcia, vaig fer una triple exposició sense voler i les fotos són totes grises. O sigui, aquest va ser el meu primer carret, d'absolutament res, però a partir d'allà sí que sempre portava una camareta petita a tot arreu i després, això, amb l'empenta que em va fer el meu pare, dedicar-m'hi ja a nivell ja més professional. I recordo que la primera fotògrafa que sabia qui era i vaig tindre inquietud va ser Vivian Maier amb la descoberta de les seves capses. Em va impactar moltíssim que una cangur de cop, ostres, quin talent, no? I que se sapigués anys després de qui era i això em va agradar molt la història. I també, un cop ja a l'institut, em va agradar molt Francesca Gutmann. La sensibilitat que transmetia, l'autorretrat, també com el discurs que hi ha darrere del que pot dir la fotografia. I ara moltíssims, la veritat. El que més pot ser, el que més m'està influenciant és Fontcoberta amb els seus escrits i assajos. La veritat és que m'ha influenciat moltíssim la manera de veure la fotografia. Molt bé. Bueno, i ara, els pares jo crec que important de totes, eh? Jo podia afegir una cosa, perquè el meu pare no ha sigut fotògraf, però ell, que és fill de la guerra i de la postguerra, va intentar ser fotògraf, perquè ell va veure que en aquella època de misèria hi havia 2 professionals que es guanyaven bé la vida. Els forners, que venien pa, i els fotògrafs que anaven pels pobles retratant els casaments o les festes, els embalats i tal. I el meu pare va dir, jo m'he de guanyar la vida. I aleshores amb un soci es va comprar una càmera de mig format i l'empresa va durar 1 mes o 2. No es va guanyar la vida amb això. Però té una selfie molt maca, una selfie de l'època, feta davant d'un mirall, amb la càmera de mig format, ell i el seu germà. I tot això jo ho vaig saber ja de gran, no? Però dic, que curiós, potser de forma inconscient hi ha hagut una cosa a l'ADN que ha passat cap a mi, no? Em va fer molta il·lusió. I en les sessions que fem a Brians i a Barràs, la Marta, en les sessions de fotografies, sempre parla de 2 tipus de fotògrafa. La caçadora i la recol·lectora. Marta, explica'ns una mica aquests 2 conceptes. Durant les sessions que fem a la presó anem introduint el llenguatge fotogràfic
i anem incorporant, no?, aquesta manera de mirar i d'observar el que ens envolta, no? I llavors sempre els dic que hi ha 2 tipus de fotògrafes, ara ja dic que són 3, perquè la Sandra el dia que va venir va dir jo afegiria una tercera, que és la caçadora, aquella que surt, no?, i va a buscar la imatge i caça allò que passa al seu voltant, la recol·lectora, que és la que més aviat té una imatge en ment i vol captar-la però construeix la imatge, i la Sandra va dir la pescadora, que és aquella que surt però que té la paciència d'esperar a que sigui el moment ideal. Llavors intentem fer l'exercici que elles s'identifiquin amb què són més, pescadores, recol·lectores, caçadores... Puc esbrinar de vosaltres, puc dir, a veure el que jo penso. A veure... La Marta i la Tanit, recol·lectores, la Laura i la Sandra, caçadores barra pescadores. Jo, en el meu cas, em definiria així, molt bé. Sí. Tanit? Jo no ho sé, perquè quan ella ho ha començat a explicar he pensat, què sóc jo? I jo crec que és probable que sigui recol·lectora en aquest sentit, però la meva energia és molt de caçadora. Molt de caçadora. És a dir, hi ha com uns objectius molt clars i jo sento com aquesta... que no vol dir que la recol·lectora no tingui aquesta energia forta, però in motion, saps? És a dir, jo sí que em sento potser més caçadora. Però tu tens molt clar què és el que vas a buscar. No et serveix qualsevol cosa... Però sóc flexible i permeable. És a dir, en la meva manera de sortir no és el que vaig a buscar en relació a la imatge, sinó que potser com jo treballo és com què es genera en aquell moment d'allò fotogràfic. Però jo no sé què sortirà. És a dir, no vaig amb una imatge preconstruïda dins del meu cap, sinó que a mi el que m'agrada és com sentir que hi ha gent que ens podem enriquir en l'equació de la trobada, és a dir, en posar-nos plegades en un lloc. I després allà jo no sé què passa. I aquesta és una mica la gràcia, però com construir aquest espai... Jo crec molt en l'experimentació permanent, que això dona peu a l'evolució, ja anar buscant noves vies. Ara, el meu instint és molt de caçadora i una miqueta bastant també de pescadora. Perquè jo sempre dic que la fotografia requereix de molta paciència, moltes vegades no tens allà, no quadra tota l'escena o els personatges, jo que treballo sempre amb persones, lògicament, en l'àmbit de la premsa, i per tant aquesta tasca pacient del pescador és molt important. Però sí, puc ser recol·lectora, clar. També depèn de cada moment i de cada encàrrec o sobre el que estiguis treballant. Et pots requerir més d'una manera o d'una altra. Jo crec que de caçadora a pescadora, més pescadora. Sí que és veritat que vaig com a un lloc que ja hi ha un context i allà agafo la foto i me l'emporto. Però sí que és veritat que m'agrada prèviament quedar-me en un lloc on jo, aquest enquadre m'agrada, em quedo aquí a veure què passa. O aquesta llum... Com que prèviament faig l'escenari i després que passin coses en aquest escenari. Sí que m'agrada funcionar potser una mica a la inversa de què faria una caçadora, que és potser seguir l'acció que no primer l'espai. I tant per caçadores, pescadores, recol·lectores, per la Fundació SETBA és molt important quan fem els projectes el consentiment, el dret de la imatge, sobretot a presons, que aquestes dones estiguin convençudes de voler ser retratades. I sempre contem, busquem la supervisió del Departament de Justícia, dels drets d'imatge, tot això. Una de les coses que quan la Sandra ha vingut a presó, que ha fet unes conferències meravelloses en les que totes les participants estan extasiades escoltant-te, i una de les preguntes que et van fer és en relació amb una foto, amb aquesta, com vas aconseguir el consentiment d'aquesta dona o com s'aconsegueix el consentiment d'algú quan un és caçador, quan un és pescadora, en aquest sentit. Com s'aconsegueix? Bé, jo crec que en el meu cas és algo molt instintiu i que no té potser gaire a veure amb la fotografia i és aproximant-te amb normalitat, amb respecte, amb discreció i amb empatia. És a dir, quan tu mires de passar desapercebut, amb respecte,
a vegades et pots comunicar de forma no verbal, com en el cas d'aquesta fotografia de l'Ambra, perquè aquesta dona estava en una situació molt greu a nivell de salut. És una mirada, és un somriure, i tu ja, si tens una mica d'intuïció, de psicologia, entens si estàs sent acceptat, no? Jo amb això no he tingut mai cap problema, soc una persona, a més, molt sociable i que m'adapto bé a moltes situacions, i això la gent ho percep i és relativament fàcil. Pensem també que en situacions de conflictes o de convulsions, la presència del fotògraf és molt ben rebuda, perquè tu... Ho explicaves, és un testimoni, no? El testimoni és una eina de denúncia. Jo crec que és més difícil fer fotografies aquí a la plaça de Sants o a les Rambles de Barcelona que en aquest tipus de situacions, no? Nosaltres, com a transmissors de discursos de realitats, d'injustícies, en general, si vas amb, com dic, amb aquest respecte, aquesta discreció, és fàcil treballar, i per ells és molt important la nostra presència. M'agrada molt aquesta... És a dir, com poses l'èmfasi amb aquest saber mirar l'altre i que et retorni la mirada, perquè aquests moments que són intangibles, que moltes vegades amb altres codis això mai es té en compte o mai s'explicita, i em sembla que és fonamental. És bàsic. Doncs bé, hem de pensar que tot i estar com a fotògrafes darrere la càmera, en primer lloc són persones i les situacions que documentes t'afecten, no? Però és que a més hi ha un procés, en aquest cas en concret, bastant, en el meu cas, d'identificació, de dir, és que aquella persona podia ser jo, aquí intervé l'atzar, no? On hem viscut, on hem nascut, que li diguin ara a la gent d'Ucraïna, per exemple, no? Aleshores, clar, aquesta comunicació és molt important, és bàsica, o sigui, tu et veus afectat per aquestes situacions. I en aquesta situació en concret, realment em va afectar molt fins al punt de saber o estar pensant durant molts anys què havia passat amb ella, si havia sobreviscut o no. La foto és del 93, la vaig a buscar l'any 2003 i la trobo. I aquí comença, clar, un altre tipus de relació. Sé qui és, com es diu, m'explica què li havia passat, jo em presento i aquesta relació dura fins avui, no? O sigui, una cosa molt maca de la fotografia en aquest àmbit en concret per mi és la vida pròpia que adquireixen moltes fotos, perquè genera una història bestial, no? Una dècima de segon que has trigat en fer una foto, aquesta una mica més, un segon, perquè era a la llum de les espelmes, ha generat tantes coses per ella, per la protagonista de la foto, però per mi, no? Això és impressionant. Això és el poder que dèiem de la fotografia, no? Marta, jo crec que també quan fas aquests retrats que fas a presons, també parlant una altra vegada, tornant al tema del consentiment. Com creus que tu aconsegueixes el consentiment d'aquestes dones de voler ser retratades per la teva càmera? Bueno, jo crec que és la història o la relació que es va teixint durant totes aquestes sessions, que ens anem coneixent, que ens anem trobant, que el fil conductor és la fotografia, que el fil conductor és el llenguatge fotogràfic, però que al final són persones, el que deia la Tanit, són persones, es teixeixen relacions, complicitats, i a partir d'aquí, a l'últim dia, quasi com una mica una despedida, fem aquest retrat on, òbviament, elles es deixen fotografiar amb total confiança. També és veritat que estan maquillades per les tutusaus, que les deixen maquíssimes, i això també les empodera, però és veritat que et miren a la càmera amb aquesta llum al final, no? Exacte. És el que una mica la Laura, en canvi, el que fa és documentar tot aquest procés. A vegades sempre dius que estàs com... Sí, com un ninja que es posa al raconet, i sí que és veritat que em costa de primeres potser tindre una relació tan pròxima com té la Marta amb les que fan el taller, i com que em resguardo una mica a la vora i vaig introduint-me a poc, per lo que dèiem d'això, que s'ha de tindre una complicitat al final per poder retratar algú i saber com és aquesta persona per retratar-la amb dignitat, al final estàs donant veu a gent i no pots donar la teva veu en nombre dels demés. Llavors, a mi m'agrada crear un vincle prèviament, apropar-me o que s'apropin elles i a partir d'allà ja anar apropant-me a nivell també fotogràfic. Fer retrats més de prop, potser, o sí que al final de les sessions t'expliquen què tal el dia i aquestes coses van marcant. També veure com entre elles
també genera aquest vincle, que això també és una eina d'empoderament molt gran, perquè són gent que comparteixen el dia a dia entre elles i que potser ni s'havien creuat la mirada abans del taller, llavors és algo molt maco de veure i de formar part també. Clar, això és molt interessant. Per mi connecta molt amb les coses que a mi m'interessen i que em mouen, no? Com la fotografia aplega els cossos, aplega les històries i fa col·lectiu o fa comunitat, no? D'alguna manera. A mi això em sembla molt rellevant, perquè això que has dit ara em sembla molt emocionant, no? Persones que estan convivint en aquest espai, en aquestes circumstàncies, i que a través d'allò fotogràfic de cop i volta s'estableixen unes complicitats, no? Uns objectius, unes ganes d'un poder parlar d'alguna cosa. Només això és una llavor d'alguna cosa molt forta. L'intermediari és la càmera, però al final tu estàs mirant a la persona i entre elles pot ser una mica perquè s'ha de fer els deures de la sessió i han d'estar en parelles, però bueno, ja s'estan mirant l'una a l'altra i potser no eren tan amigues o potser no l'havien vist mai d'aquesta manera, llavors això ja apropa moltíssim i a mi em sembla molt maco, també. Sí, de fet, elles mateixes ho expliquen, no? Al final, de dir, ostres, jo a la Joana no la coneixia o no havia conviscut o no havíem interrelacionat mai i a partir d'aquí es creen unes complicitats i moltes vegades un mirar des d'una perspectiva diferent, que això dins de la presó també hi ha molta tensió, hi ha a vegades allà unes energies i el fet de treure-les de l'entorn habitual, portar-les a un altre espai, donar una càmera, que és una manera de mirar i d'observar l'altre diferent i que alhora també t'observin a tu, i com la imatge que jo mostro, de cop i volta es teixeixen també complicitats o amistats o coneixences des d'una mirada totalment diferent. I això està molt bé perquè després es nota en el grup. Tu, Laura, sempre expliques que quan vas entrar com a becària en el projecte, un dia vas dir que havies après més tu d'elles que elles de tu, no? No sé si és veritat això, però... Sí, o sigui, no ho dic per dir i per quedar bé. És veritat que quan jo vaig fer l'entrevista amb vosaltres per poder col·laborar, jo pensava, se'm donarà superbé, ja veuràs, jo soc una tia superempàtica, deconstruïda, no sé què, i arribo allà i només d'estar allà esperant-les i sentir de fons el que venien, jo ja dic, uf, m'he cagat. M'he cagat, això és molta energia, això és implicar-te moltíssim en persones que veuràs potser 2 hores a la setmana, però aquestes 2 hores han de ser a tope. I sí que és veritat que jo vaig aprendre moltíssim de que tenia, vulguis o no, ens queda com una mica l'estigma de la persona que està a la presó i de primeres em va ser una mica difícil l'apropar-me, perquè no sabia fins a quin punt donava la mà i elles m'agafarien el braç, o sigui, tenia com una mica sí que la por aquesta de generar vincles amb gent que al final no puc veure cada dia i al final jo no sé com em veuen elles a mi, jo entro i surto. Llavors tampoc volia ser la noia salvadora que ve aquí a daros un poquito de luz i no volia fer d'aquesta figura i al final he acabat aprenent quina figura, o sigui, el paper me'l donen elles, no me l'otorgo jo. Llavors sí que és veritat que he après moltíssim i he après moltíssim que això, que al final són persones, som i són elles també. Igual que nosaltres. Sí, i tenim moltíssimes més coses en comú. Va haver-hi una que em va impactar molt que va dir, al final totes hem comès errors, el que passa que a nosaltres ens han pillat. I vaig dir, doncs sí, tens tota la raó del món. I no per això les hem de veure com monstres o com l'estigma que hi ha de moltíssima gent ignorant. No, jo crec que aquest tema que menciones és que és justament el gran do o el gran privilegi de la fotografia, perquè la càmera ens permet introduir-nos en mons, en col·lectius, en espais que no són els nostres, i això provoca primer una descoberta de noves realitats que si no fóssim fotògrafes no les coneixeríem, però després d'aquest procés d'aprenentatge aprens d'àmbits que possiblement et quedaven molt llunyans però que són grans històries de vida, grans lliçons de vida, i això en el cas de la presó és claríssim.
Tu quan vas ser mentora de Sofia Priestley, vas comentar que, bueno, Sofia, que ens passava 25.000 fotos, però que es prenia les lliçons com els teus alumnes de la universitat, no? Jo em va sorprendre, em va enamorar molt aquesta nena, no? Primer perquè era una nena deliciosa, molt maca, molt educada, molt respectuosa. Va demostrar que era molt treballadora, molt atenta a tot el que li deia i com es va prendre tan en sèrio el projecte, no? I després, clar, hi ha una qüestió una mica com de formes, que és el que et deia, és que podria estar a les aules de les meves classes, no? Perquè era una nena molt educada, molt mona, amb coco, és a dir, Amb molta iniciativa, no? Amb molta iniciativa i tenim uns prejudicis a vegades de que les persones que estan allà tancades, que han comès aquest error i que les han pillat, com tu bé dius, tenim una idea distorsionada. Llavors a mi em va agradar molt l'experiència amb la Sofia perquè vaig dir que... I la Sofia va estar encantada. Al igual que la Bea, que va ser la teva mentoritzada, tu com ho vas viure, aquest procés? Vam tenir uns debats molt interessants, és a dir, quan hi ha una persona que té tan clar el que vol explicar o des d'on està situada per narrar alguna cosa, clar, quan jo li vaig portar les fotos vam tenir uns debats molt interessants, perquè jo li explicava, doncs em sembla interessant això i això i això, perquè si ho ordenem d'aquesta manera i les editem així, estem treballant en base a les línies, també els retrats, o sigui, fem com un equilibri, no ho veia. I vull dir que en aquest sentit, jo com a professora també, és el tipus de debat que tu esperes tenir, el tipus de retorn d'algú que està interessat en allò que tens entre mans. Vull dir que en aquest sentit, amb la Bea, jo t'haig de dir que gairebé mai he sentit que jo fos la mentora, sinó que érem com un equip de treball, i això em sembla que és un èxit absolut. Això està molt bé. Marta, tu vas també, a part de dirigir el taller, vas ser la mentora, la primera mentora i d'una participant, de Camila Oliveira, amb la que continuem en contacte, perquè la Camila està en tercer grau, però ja està fora de la presó. Explica una mica com va ser la teva experiència amb la... Doncs mira, jo me'n recordo, i a més és una anècdota que explico moltes vegades, que la primera vegada que vaig parlar amb la Camila li vaig apropar un llibre que vaig entrar a la presó, que era d'una exposició que havien fet aquí a Mafre, a KBR, i li vaig ensenyar el llibre i diu, ostres, mira, aquesta exposició va ser l'última exposició que vaig veure abans de que m'agafessin i entrés a la presó. I això per mi va ser el que dèiem, que a vegades et trasbalsa el comentari, i a partir d'aquí vaig pensar, ostres, és una persona que li agrada la fotografia, que li agrada la cultura, que li agrada... I evidentment, a la que ens vam posar a treballar amb totes les sessions, ella va demostrar una aptitud especial per la fotografia. Quan va sortir en tercer grau, com ens havíem, diríem, entès molt bé, jo la vaig convidar a venir aquí a l'estudi, ella estava encantadíssima de poder veure l'espai, i em va dir que volia seguir fent fotografia, i a partir d'aquí va sorgir la idea de dir, va, doncs anem a fer una mentoria. I ella tenia molt clar, a més, que volia seguir fent retrat, que volia retratar dones que havien sofert violència de gènere, que estava molt vinculat a tot el tema de la presó, perquè la gran majoria de les dones que estan a dins de la presó han sofert violència de gènere, i a partir d'aquí vam agafar referents com el Richard Avedon amb aquests retrats en fons blanc, amb llum natural, i vam començar a construir aquest discurs, i ella va generar aquests retrats que són superimpactants i que formen part del llibre de Brians. De fet, la Camila va fer una exposició en el Festival Lumínic de Sant Cugat i creiem que no serà la primera, que continuarà perquè continua amb la fotografia. Sí, de fet és un projecte que ella el segueix treballant. Exacte. Jo si puc afegir també relacionat amb això i la llavor que tu mencionaves, que es pot fer amb la cultura, amb la fotografia. En el cas de la Sofia, ella ho contemplava com una sortida professional
quan sortís de presó, que ja està fora, està vivint a Atenes, i jo crec que també parla una mica de la transcendència de coses que li han marcat molt, no? Jo crec que el taller a la presó i després el reportatge que ella va fer, etc., pot ser una petita llavor per obrir-se futur, potser, no? I bueno, estic contenta perquè jo no estic gaire a xarxes socials, però em comunico amb ella per Instagram, que la tinc localitzada, o sigui que és maco. És que al final, és a dir, les coses que ens emocionen, que ens permeten connectar d'una manera especial amb la vida, sigui la circumstància que sigui, hi ha moltes coses que ens passaran totes a la vida, no? I clar, aquesta oportunitat o aquest moment de diàleg, de treball plegat, de generació de comunitat, és que clar que et transforma i clar que després tu dius, escolta, què té sentit per mi a la meva vida? Això va tenir sentit, doncs anem a veure què passa amb això, clar, aquest és el tresor. Però realment és fort que són 2 mesos de taller, ficant-li que has estat anys allà, que 2 vegades a la setmana hagi vingut la Marta amb l'equip de Setva a fer-te unes classes de fotografia, tingui un impacte tan fort que vulguis sortir ja dedicant-te a això. A mi em sembla mèrits enormes. Sí, però alhora... I és un gran... És com el valor que té el taller en si, és això, que la gent quan vol sortir, quan surti, vulgui dedicar-se a això, és lo más de lo más. Suposo que el que vol aconseguir el taller, que al sortir hi hagi com una esperança. Parlant d'empoderament i d'empoderament a través de l'adquisició de coneixements, aquesta última edició hem fet una cosa per aconseguir això, que és explicar a les participants a través d'una fotografia la tasca de fotògrafes professionals. Hem parlat de Pilar Aymerich, hem parlat de Colita, de Maria Espeus, de Maite Vieta i de vosaltres 3, Fàbregas, Balcells i Plana. I ara m'agradaria llegir-vos el que una de les participants va opinar de les vostres fotografies. Quan els hi vam ensenyar la fotografia, només els hi vam ensenyar la foto, no vam dir res. Elles van escriure i després vam explicar, en aquest cas, el missatge d'esperança. D'aquesta foto, la Montse va dir: esta foto me inspira la supervivencia y la serenidad después de una larga lucha, el descanso del guerrero, por tanto momento de padecimiento, la angustia por defender los principios y la reserva de la dignidad. Millor definició impossible, brillant. De la Tanit, vam fer aquesta de la sèrie de les nòvies, també, sense dir res, i la participant va escriure: no me cabe duda que detrás de la imagen se alberga una profunda angustia de un pasado muy deplorable, no deseado. No quiero omitir el daño irreparable por el que tiene que haber pasado este ser, porque solo me inspira tristeza de una vivencia que prevalecerá fantasmal hasta el final de su existencia. Uau. Després ho parlem, no? Després ho parlem. I l'última és sobre la foto de la Marta Fàbregas. En aquest cas va ser ella, Talita, la protagonista d'aquesta fotografia, que quan va rebre el fotollibre que li vam enviar a Brasil, ho va escriure en portuguès, jo ho dic en català, quan va veure el llibre va dir: un objecte tan petit que conté coses tan grans. No és per res, es diu que els millors perfums es troben en els pots més petits. Donar les gràcies a vegades no és suficient. Per això sento totes les emocions i em permeto ser lliure en cada moment. Gràcies a tots els que heu ajudat a fer-ho realitat. Sembla poc, però per a mi és molt. Ara sí que podeu opinar d'això que han dit, de les vostres imatges, si sentiu que tenien raó. Sandra, comencem. Jo recordo que vam fer l'experiment amb elles el dia que vaig anar a fer la xerrada, perquè elles prèviament havien vist la foto i l'havien analitzat, i realment em vaig quedar molt sorpresa, perquè
en aquest tipus de fotografia que jo faig, el context és molt important. La lectura pot variar molt si no saps què està passant, no? També m'agrada molt la interpretació lliure que pot fer una persona que no sap res del context, no? I em va sorprendre moltíssim, no? A mi m'agrada molt el que diu de la dignitat. La dignitat i la serenitat, si no recordo malament, no? És el que m'ha inspirat sempre a mi aquesta fotografia, el drama brutal al que ha estat sotmès aquesta noia, qualsevol persona víctima d'una guerra, però aquesta dignitat i aquesta serenor, que en el fons potser la serenor és resultat d'acceptació. L'ésser humà acaba adaptant-se a qualsevol situació per sobreviure, és brutal, no? I per mi aquesta fotografia de l'Amra mostra una mica això. Però és que la descripció que ha fet la Montse em sembla brillant. Perquè són molt icòniques, no? És a dir, les 3 imatges que heu escollit jo crec que tenen un component icònic molt fort que permet, com en aquest cas, per exemple, una projecció, jo crec, que ella fa, perquè diguem que la imatge que jo proposo en aquest projecte és una imatge construïda. És una imatge que no és una imatge documental, no és una imatge que vol representar cap realitat específica, sinó que és un lloc de trobada a través d'una proposta construïda, de demanar a les dones que fa molt de temps que es van casar que recuperin un vestit, aquell vestit, que també és una icona, i el tornin a posar-se'l. Llavors, això és un joc. Això el que fa és plantejar un espai en el que pots com abocar-hi Però a mi m'agrada allò de l'aire fantasmal. A mi m'agraden 2 coses molt del que ella comenta. Detrás de la fotografia. O sigui, comença dient detrás de la fotografia i em sembla importantíssim, perquè jo sempre... O sigui, una de les coses que més m'interessa no és tant el que hi ha en la imatge, sinó a on vas a parar a partir d'aquesta imatge. I, evidentment, el fantasmagòric, ella hi fa tota una projecció de que està desgraciada, de molta duresa, que el que implica veure una dona gran en una imatge també em sembla molt curiós, i en contrast amb un vestit de núvia que diguem que no li toca, hi ha un descontext. I evidentment, clar, fantasmagòric, sí, clar, és absolutament fantasmagòric, en un bosc perduda, podria ser una nena, evoca els contes, evoca... Però crec que això és molt interessant per elles, o sigui, perquè sortiran, sapiguin qui sou vosaltres, que això és important i que podeu ser referents, que estic convençuda, no? I després una cosa, que el llegir ajuda a escriure. És a dir, llegir fotografia a través vostra i que facin com totes les especulacions, llegeixin, es comencin a acostumar a llegir fotografia, els permet després escriure les seves fotografies. Vull dir, aquest és el mecanisme bàsic de la creació, per tant, la iniciativa és brutal, és molt nutritiva. El que era molt curiós era que nosaltres els hi donàvem la fotografia, els hi dèiem de qui era la fotografia, l'autora, però no els hi donàvem cap informació més. I llavors els hi dèiem, us la mireu, reflexioneu, i a la propera classe començàvem amb què us ha semblat aquesta imatge, què en traieu, què deduïu. I es generava un debat, perquè sempre n'hi havia una que deia, ostres, doncs això em sembla molt fantasmagòric, i una altra que deia, què va, però si és preciosa, si tal, i començaven a sortir molt el reflexe del que deia la Tanit, de les seves pròpies vivències, les seves pròpies projeccions. Però el que sí que és veritat és que en general totes captaven molt l'essència de la fotografia, allò que realment havien volgut transmetre amb la imatge, realment de fons ho captaven, És molt bonic utilitzar-les com un element de mediació. Exacte. És a dir, finalment aquestes imatges tan icòniques funcionen molt bé com a elements de mediació, és a dir, que surtin coses, que expliquin, que pensin, que escoltin a les altres. Tots són els elements aquests que van teixint aquesta comunitat, aquest pensar-se... I a més a la presó justament tot el tema de la família, tot el tema dels marits, que els marits desapareixen quan són condemnes molt llargues, que ja no les venen a veure, els fills. Tot això és un tema que està molt a flor de pell. Però, a més, insisteixo, amb l'adquisició de coneixement, o sigui, sapiguent, coneixent a fotògrafes.
I ja per acabar, i ara hi ha un tema més genèric que a més hem parlat abans de començar, dona i fotografia. És a dir, el nostre projecte, que és sobre les dones que estan a presons, que les considerem molt invisibilitzades, creieu que les dones fotògrafes han estat o estan invisibilitzades? I una petita anècdota, no? En moltes exposicions, per exemple, de fotoperiodisme, si hi ha 40 fotoperiodistes, 5 són dones, O cap. o cap. 5 en les bones ocasions. O sigui, creieu que continuen que són... Malauradament, sí, menys que abans, però per un problema que seria molt fàcil de resoldre, que és la manca de professionalitat de moltes persones que es dediquen a organitzar exposicions, mostres, etc. És a dir, fa un any es va inaugurar una exposició al Museu d'Almeria on repassa la història de la fotografia d'Espanya i no hi ha cap dona, ni una. Però en aquests temps, a més... Això l'any passat, la col·lecció de Pérez Siquer, que es va fer a Almeria. I, clar, jo quan ho vaig veure, que ho he utilitzat aquest argument en moltes conferències que faig, dic que és un problema que han posat a dirigir aquesta operació a una persona que no té cap criteri ni cap coneixement, perquè ha patinat amb tot, no? Per tant, seria un problema fàcilment resoluble. Ara s'està fent un festival, o s'està preparant a fer un festival, no me'n recordo quina població de Cantàbria, que és multiartística. No hi ha ni una sola dona. Ni una sola dona, ni en l'àmbit de la pintura, ni de la música, ni de la poesia, res. Clar, un cataclisme, no? Ara, dit això, que són exemples emblemàtics de mala gestió, sí que és cert que en el meu àmbit, com a mínim, el fotoperiodisme, són molt poques dones. Es calcula... Això és un altre, no? Potser la dona està més identificada amb ser més de retrat o més d'estudi... No sé els percentatges, jo sé el percentatge del meu ofici que no arriba al 20%, no? Això sempre s'agafen estadístiques, per exemple, de la WordPress Photo, quina presència de dones hi ha, etc. Per tant, és un percentatge realment molt baix, però ha millorat respecte a, per exemple, quan jo vaig començar fa 30 anys, en l'àmbit internacional, jo no em trobava cap dona fotògrafa, cap, i ara te les trobes, no? Poques, però te les trobes. En altres àmbits de la fotografia no sé com està la representació de la dona, però possiblement sigui una mica major. Sí, a mi m'agradaria fer la meva aportació des de la vessant de professora a la universitat. Crec que el més interessant és que el 98% dels estudiants que jo tinc i que conec són dones, amb molta força, amb molta potència. Estic parlant específicament d'àmbits de fotografia comercial, de moda i d'autoria. És a dir, nosaltres no toquem el reportatge, però 90, sí, és a dir, jo d'una classe de 20 tinc dos o un noi. Des de fa molts anys, ja. Una cosa són els estudis, suposo, no sé si a l'institut on vas estudiar tu també hi havia... Era bastant equilibrat. Sí que és veritat que... Sí, és veritat que després, quan vaig especialitzar-me en reportatge i documental, era jo i una altra noia. O sigui, una altra noia i jo, perdó. I em va sorprendre moltíssim perquè jo, dins del meu imaginari utòpic, era tot superequilibrat i vaig veure que no. I que també a nivell professional els referents que ens donaven des de l'escola eren sempre homes. Aquesta és una altra... Aquest és el tema, també. Això és una que he intentat com treballar jo de manera autodidacta. Per exemple, KBR va exposar la Karima Wims, que és una fotògrafa d'una categoria impressionant i que jo no sabia que existia, perquè, a més de ser dona, és racialitzada i ja és com lo menys, no? I que KBR agafi una institució amb aquesta potència, agafi i faci una exposició retrospectiva d'autores és algo fantàstic i és algo supernecessari. KBR, MACBA i Kotlektania. Sí, és veritat, Bainbay Barcelona. Bainbay Barcelona, sí. Però jo crec que has donat en el clau, no? O sigui, les referències que tenim, en general, o quan jo estudiava, és que no hi havia ni una dona.
I a les universitats, no sé si ho feu vosaltres, que estem revisant bibliografia, referents, etc., jo vaig dir, jo no tocaré res, dic, perquè les meves referents en l'àmbit de reportatge, que són la Donna Ferrato amb el tema de la violència de gènere, la Letizia Batalla amb el tema de la màfia a Sicília, o en retrat l'Annie Leibovitz, dic, jo les tinc allà des del dia número 0 que vaig començar a donar classes, no perquè siguin dones, perquè són les millors en lo seu. Exacte. Però això no passa habitualment. Els referents que ens acostumen a donar de llibres, d'obres, tal, són d'homes. És que, com tu deies, amb el tema de festivals, jo crec que tot recau en el mateix, no? Estructura. Al final és un problema que existeix a nivell ja sistèmic que és estructural i que... No, jo crec que he de dir, jo com a codirectora d'un festival de fotografia amb el meu estimat Gervasio Sánchez Albarracín batallem sempre per la paritat i en molts festivals que hem anat estan per la paritat. També és cert, mira, això ho vaig dir el dia de la inauguració del Barracín aquest any 22, a l'octubre, que s'acabava de convocar un festival internacional, que no sabia ben bé què volia dir això, de fotoperiodisme al sud d'Espanya i no hi havia ni una dona. Això ho vaig posar sobre la taula. Evidentment, això s'ha de dir, però jo sí sento que hi ha una revisió i una revisitació i està en marxa. Llavors, per això que no era sistèmic, jo crec que ja s'està avançant, eh? Sí, és algo que, jo ara, novata de la professió a nivell d'exposicions i publicacions, potser no m'ho he trobat tant perquè hi ha hagut molta feina darrere de ara començar a esforçar-se a nivell de direccions, de festivals i institucions que revisen molt més això, però sí que és veritat que referents a nivell acadèmic, poquitos, de dones poques. A la meva assignatura tots són dones. A la meva també. Marta, tu què consideres sobre això de dona i fotografies? No, jo estic d'acord amb totes vosaltres de que, evidentment, els referents quan vam estudiar eren totalment masculins. És més, el meu marit és fotògraf i quan anem els dos a fer fotografia es dirigeixen amb ell com a fotògraf i jo era l'ajudant, jo era l'assistent, sort que el Marc en aquest sentit està molt pel tema i de seguida em deia no, si la bona és ella, i llavors em dona la càmera i llavors de cop i volta... Ara potser això no ho percebo tant, però sí que és veritat que ens queda molta feina per fer, que hem de tenir molts referents, que els hem de visibilitzar i que si la paritat al final és una eina que ens ajuda a trobar aquest equilibri, doncs endavant. Jo crec que l'autèntica paritat seria que ara tot fossin dones a tot arreu. I llavors ja d'aquí uns anys ja en parlarem. És a dir, que jo estic totalment d'acord amb la paritat, però inclús la trobo me sabe a poco a mi. És a dir, molt bé, però si ja ho sabem dels homes, ja n'hem sentit molt, ja tenim moltes referències i estan en els llocs de privilegi i de preses de decisions. Per mi, sincerament, l'autèntica paritat ara no és el 50%. Però també s'està avançant en coses, no? Per exemple, en l'àmbit del fotoperiodisme, un concurs de referència és el WordPress, i aquest any s'han posat en marxa noves bases per fugir d'aquesta mirada masculina, occidental, nord-europea o americana. I, són proves que estan fent per donar veus a fotògrafs locals, a increment de dones fotògrafes que hi són però que no accedien a aquests espais. I bé, hem tingut una mostra molt diferent del que estàvem acostumats, però jo crec que és un pas important en fugir d'aquestes lectures que hem fet al llarg dels darrers 20 segles, no? Per lo corto, no? Que és que clar, és que... Perdó, per lo corto, exacte. I el que és meravellós també, és a dir, això no és cap com manifest contra l'home blanc, sinó que el que és meravellós és veure com conjuntament tothom es va resituant i es va revisitant. És a dir, no és una qüestió només de dir ai, mira, ara tots aquí callats no digueu res, però vull dir, de forma conjunta, tothom es va resituant i va veient que el panorama és un altre, no? Doncs, si el panorama és un altre, jo crec que encara en el col·lectiu de dones que estan a presons, elles sí que estan invisibilitzades perquè són molt minoria i realment per què funciona un projecte de fotografies, perquè com dèiem, tenen un desert cultural, no? O sigui, a vegades se'ls ofereixen tallers de geriatria o de costura o de cuina i de sobte arriba un taller de fotografia i triomfa, el que assenyala que la cultura és tan important, no?
No sé, estem ja acabant, no sé si voleu dir alguna cosa, jo us ho volia agrair moltíssim, m'ha encantat, he gaudit molt de la conversa, gràcies, crec que... Pues jo, personalment, agrair-vos a les companyes per compartir aquesta xerrada que m'ha semblat molt interessant, però sobretot a tu, Cristina, i a la Fundació, perquè ens heu donat l'oportunitat d'accedir, com deia abans, a espais que d'una altra manera potser no coneixeríem, però sobretot contribuint a que aquests col·lectius puguin tenir una mirada més oberta d'altres coses i que per tant és una constatació del que feu té sentit i funciona, no? Això no tinc cap dubte. Que té sentit, que funciona, espero. Que té sentit, sí. I ara la pregunta és com podem fer que es multipliqui? Exacte. És a dir, d'alguna manera és brutal i jo el que sento és ha de ser molt més. És a dir, com ho fem? Va, posem-nos-hi. Vinga, posem-s'hi. Jo també volia donar les gràcies a la Fundació SETBA per aquesta oportunitat de crear aquest projecte, que evidentment sense tot aquest equip humà que poseu la Fundació a darrere i que a més és un equip que hi creu, que ho sent i que és autèntic i que jo crec que això és el que fa que al final els projectes aquests funcionin, no? I això s'ha de tenir molt clar. I després que ha sigut l'oportunitat per conèixer fotògrafes que les coneixia com a referents de fotografia, però no les coneixia personalment, així que ha sigut un honor poder-vos tenir en l'equip i poder treballar i espero que en puguem incloure moltes més. Hem de continuar amb aquest projecte. Gràcies a totes, gràcies per participar en aquesta trobada, gràcies per formar part de Traspassant l'Objectiu. Nosaltres el que volem és treballar perquè la cultura sigui un dret universal i que la cultura, ho sabem, ens salva sempre, dins i fora de la presó. Gràcies. Gràcies. Gràcies.